Així llueix Gran de Gràcia després de les obres realitzades aquest estiu en el paviment. A principis d'agost, els operaris treballaven en l'asfaltatge. Aquesta zona forma part dels més de 145.000 metres quadrats de paviment que s'ha substituït o millorat en el període estival. Aquests mesos de juliol i agost s'han realitzat un total de 42 actuacions a la ciutat, una xifra que gairebé duplica la de l'any passat. D'aquestes, 25 han millorat l'asfalt de la ciutat. L'operació més ambiciosa s'ha realitzat a les rondes amb tres actuacions que han renovat completament 78.000 metres quadrats, unes intervencions que l'Ajuntament valora molt positivament per la seva efectivitat i per la seva mínima incidència en la mobilitat. No ens havíem atrevit mai a tallar els dos sentits de la ronda per fer una operació de pavimentació, però executar les obres d'aquesta manera, a part de que representen evidentment una millora de cost i de possibilitat d'execució de les obres, permeten executar trams molt més grans i no tindre que treballar en horaris nocturns que ens penalitzen moltíssim. Aquest estiu, aprofitant la reducció del trànsit rodat, també s'han finalitzat els treballs que permetran la posada en marxa de 5 noves línies de la nova xarxa de bus i s'ha donat per acabada l'adequació dels entorns del Born Centre Cultural, que ha suposat la peatonalització del carrer del Comerç. En aquests moments encara queden dues obres pendents de començar. Les dues s'iniciaran el proper 2 de setembre i són la urbanització de la plaça dels Eucaliptus i dels entorns del Mercat de Sants, que es compatibilitzarà així amb la celebració de la Festa Major.